Som setembre i tornem a fer recomanacions des de la llibreria. Tornem a fer-vos aquestes píndoles que seran setmanals i on esperem que pugueu trobar-hi l'essència del que fem aquí dins, és a dir, les novetats que ens arriben, aquells llibres que ens entusiasmen, aquells llibres que volem que llegiu i que compreu, i també doncs, les presentacions que anirem fent, els escriptors que passen per aquí a deixar-nos llibres signats. Volem que sigui doncs, una píndola setmanal que respongui allò que vosaltres voleu trobar a la nostra llibreria. Per tant, des de ja us convoco a que ens feu arribar les vostres propostes, allò que us vindria de gust, que aparegués en aquest espai que obrirem cada setmana a les nostres xarxes socials. Parlant de xarxes socials, recordar-vos que aquest vídeo també el trobareu al nostre canal de YouTube, un canal que us recomano que visiteu i al que us subscriviu, perquè també hi trobareu els enregistraments en vídeo de totes les activitats que fem, de totes les presentacions. Per tant, allà trobareu tota la informació necessària. Llavors, com que som setembre i és el primer vídeo, vinc carregada d'un munt de novetats que encara no he pogut llegir gran part d'elles, però sí que les començarem a mencionar perquè segur que potser alguns de vosaltres ja heu començat a llegir, en podem parlar i en parlarem en profunditat els propers dies. Així que comencem amb algunes de les recomanacions de coses precioses, com per exemple aquest llibràs, que és una de les sensacions, crec jo, d'aquesta temporada lectora, que és el No diguis res, d'en Patrick Rahrenkefe, que és un llibre que es presenta com un relat de no ficció, és a dir, és una narració dels fets que van passar a Irlanda del Nord, del que en diuen els Troubles, que és tot el conflicte que es vivia als carrers, i que està explicat des del moment que ha esclatat el conflicte fins al procés de pau. I està explicat de tal manera que es van desgranant mica en mica els personatges reals que intervenen en aquesta història, però es llegeix com si fos un thriller, una novel·la d'intriga, que té girs inesperats, que t'obliga a anar a internet, a buscar a Google qui era tal persona, qui era tal altra, i et trobes aquelles fotografies d'aquells fets i que et van atrapant cada vegada més i que et fa prendre notes i buscar més bibliografia. Realment és un relat apassionant que a mi m'ha tingut atrapada durant molts dies i que crec que no serà l'únic dia que en parlarem, perquè trobo que és extraordinari. I m'agradaria molt que el llegíssiu i que poguéssiu dir també a veure què us sembla. Així que aquí va la primera recomanació, el No diguis res. Més coses. Una petita joia d'aquesta col·lecció de petits plaers que fa Viena Edicions. En aquest cas és El viatge, de Luigi Pirandello, traduït per Narcís Comadira, que ha fet un text preciós. És, ja veieu, un text molt curtet, de 50 pàgines, però que és realment una bombolla que pots llegir d'una tirada, d'aquí el plaer d'aquestes petites narracions tan curtes, però que pots assaborir de cop, i és com una lanada que et porta el millor de les novel·les victorianes, però amb l'ímpetu italià de Pirandello. Us el recomano molt. En el fons, no us en dic gaire res de l'argument, perquè són 50 pàgines i no us vull desmuntar cap al·licient, però és una protagonista femenina que per motius de salut ha d'emprendre un viatge doncs, que la transformarà. Val la pena que el proveu. Seguim amb protagonistes femenines, amb aquesta novel·la que és La campana de vidre, de la Sílvia Plath, un altre clàssic, que aquest ja porta algunes setmanes a les llibreries, eh? Però, ostres, és imprescindible que us en parli, perquè ens porta, a part de que la traducció és boníssima, de la Marta Pera, la protagonista, l'Esther Greenwood, és un personatge totalment, anava a dir, hipnotitzant, perquè és un estudiant que, gràcies a una beca, pot anar a Nova York a treballar en una revista de moda, la redacció, que és una de les seves aspiracions. Però allà, entre còctels i sessions de fotografies i models i viatges i ciutats i grans luxes, entra en una espiral de destrucció, d'autodestrucció, de foscor, de problemes, que, mica en mica, com a lector, anem veient doncs, com l'enfonsa en un pou que està escrit de forma extraordinària. És a dir, vaig llegir, ara no recordo on, però vaig llegir que consideraven aquesta novel·la com un dels millors retrats del que és una depressió.
I pot semblar poc guai llegir sobre una depressió, però hi ha el llenguatge poètic de Sílvia Plath, que no oblidem que és poeta, hi ha el simbolisme, hi ha el detall, és xulíssim. És una exploració psicològica d'un personatge portat a la màxima expressió i és molt, molt, molt recomanable, de veritat. Així que, La campana de vidre. Veieu que moltes recomanacions són de l'editorial Periscopi, que abans dèiem que estava on fire, però jo ara ja m'atreviria a dir que simplement és una de les grans editorials ja del nostre país. Més coses. Han arribat també bastantes novetats en el format conte. Per exemple, tornem a tenir Montserrat Roig entre les novetats, en aquests reculls de contes que ha fet Rosa dels Vents, amb una edició xulíssima, amb tapa dura, amb dibuixos, així com molt moderns. A veure si us trobo alguna pàgina aquí, perquè us en feu una idea. Aplega totes les seves narracions curtes i és un plaer tenir-ho aplegat perquè és per fer-ne una mica aquestes mossegades al seu llenguatge incisiu, a la seva mirada particular, a la seva crítica, que malgrat els anys doncs sempre és vigent. Així que Montserrat Roig, tots els contes. I com dèiem, més contes. Una de les novetats també molt sorprenents i molt esperades, Clarice Lispector, amb aquesta edició xula de Coma Negra, amb aquest recull que es diu Restes de Carnaval, que és una antologia de contes. Aquí us seré franca, eh? Encara no els he tacat, aquests contes, però en tinc moltes ganes i és possible que en parlem aviat perquè estic llegint de molt bones ressenyes, així que ja et dic, serà una de les lectures segur d'aquesta tardor, els contes de Clarice Lispector. I un altre imperdible, seguint amb els contes, és aquesta primera traducció al català d'Isaac Babel, que és La història del meu colomar i altres relats, una altra traducció extraordinària d'en Miquel Cabal Guarro, un especialista en traduccions russes. En aquest cas, en La història del meu colomar, Babel el que vol és descriure el detall, la Rússia en la que ell es va criar, i intenta transpoar-ho amb cada un d'aquests relats i intercala alguns escrits en primera persona de com ell veu aquesta Rússia, no? I és com un diàleg entre la realitat i la ficció que el resultat és molt i molt, molt atractiu. Us el recomano molt, els que us agradin els autors russos, i els que no, potser és una bona manera d'entrar, si no els coneixeu, en aquest pensament tan peculiar, perquè ho és. Així que, Història del meu colomar, d'Isaac Babel. I no em puc estar de recomanar-vos també un altre llibre que potser ha passat més desapercebut, però que trobo que també és magnífic. És de Michel Bernard, es diu Els dos remordiments de Claude Monet, amb traducció de Ferran Ràfols Gesa. I Michel Bernard és un escriptor, anava a dir pensador francès, que ha fet moltes biografies de grans personatges del món europeu, i en aquest cas el que fa és agafar la figura del pintor Claude Monet i reviure, com si fos un relat de ficció, els seus anys, doncs, des de la joventut fins a la vellesa. I això què ens fa? Doncs que el veiem viatjar, doncs, de París fins a Londres, quan s'ha d'exiliar per la Primera Guerra Mundial, com intenta evitar que s'hagi d'allistar per anar a la guerra, com lluita per intentar sobreviure venent els seus quadres, amb el que li costa, com s'enamora bojament de la Camille, com porta aquest amor, com aquest turment, les penúries econòmiques es transmeten en els seus quadres. T'agradi o no la figura de Claude Monet, la coneguis o no, és una història bellíssima, i que si a sobre coneixes el pintor o una mica la seva trajectòria, doncs jo crec que te'l fa veure amb uns altres ulls, i això és un mèrit extraordinari d'aquest escriptoràs, que és Michel Bernard, i per tant us recomano molt aquests dos remordiments de Claude Monet. Llavors, us deia que han arribat moltíssimes novetats i que algunes d'elles encara no he tingut temps d'assaborir, però que sí que us les vull avançar perquè en parlarem els propers dies, i que així, si voleu, tingueu temps de fer-vos amb algun exemplar, si voleu, a la nostra botiga online, i així en parlem. Per exemple, parlarem segur de La vida mentidera dels adults, d'Elena Ferrante. Jo vaig viure el fenomen Ferrante en primera persona, vaig caure en les grapes de la seva tetralogia de l'Amiga Genial,
i tinc moltes ganes de tornar a la seva prosa i de llegir aquesta nova novel·la, que, ja veieu, torna a ser un tot considerable de 350 pàgines, però que ens llegirem amb molt de gust. Per tant, parlarem en breu, altre cop, d'Elena Ferrante. Parlarem també en breu d'aquest Idaho, de l'Emily Ruskovic, editat per Les Hores. Una història que a nivell internacional ha triomfat moltíssim, una història impactant amb un assassinat familiar de fons, del qual ara mateix estic a les 100 pàgines i tinc moltes ganes de poder-lo acabar per parlar-vos-en encara més. Llavors, parlarem també de Pierre Peterson i d'altres novetats que traurà Club Editor, que està fent molt bona feina, així que, en aquest cas, Homes en la meva situació, és el mateix autor que sortia a Robar Cavalls, una novel·la que també va agradar molt quan va sortir potser ara fa un parell o tres anys, i que també en parlarem en breu. Doncs bé, fins aquí les recomanacions d'aquest primer vídeo. Recordeu que hi serem cada setmana, que ens agradaria molt que ens féssiu arribar els vostres comentaris, així que tant a Instagram, a Facebook, a Twitter, també a YouTube, ens hi trobareu i, per tant, sisplau, digueu-nos alguna cosa. Què en penseu? Com ho veieu? Recordeu que la setmana que ve hi tornarem. Moltes gràcies i llegiu molt.